Què és el portaassignatures digital? El portaassignatures digital és una eina que permet automatitzar els fluxos d'assignatures i vistiplaus dels documents electrònics dins de l'àmbit de l'Administració de la Generalitat. Com a requisit previ, per poder fer ús del portaassignatures digital, primer cal que contactis amb l'àrea d'organització del teu departament, ja que cal un registre previ de les dades de l'usuari. I com s'utilitza? Has d'accedir a l'aplicació del portaassignatures i identificar-te. Cal que estiguis donat d'alta al GICAR, és a dir, que tinguis contrasenyes d'ATRI com a usuari corporatiu i pots accedir a l'aplicació amb certificat digital o amb l'usuari i paraula de pas de GICAR. És possible que un altre usuari t'hagi delegat certes funcions. En aquest cas, quan entris a la plataforma, accediràs a una pantalla on hauràs de seleccionar a quina bústia vols accedir. Les delegades o la pròpia. A la bústia delegada no tindràs accés a les opcions del menú personal i de redactar. I a la part superior de la pantalla tens l'opció de canviar d'usuari. Si no has rebut cap delegació d'un altre usuari, quan entris a l'aplicació aniràs directament a la safata d'entrada de la teva bústia. La safata d'entrada és la pantalla que s'obre per defecte en el moment d'entrar i és on es mostren les peticions que té l'usuari. És a dir, aquelles en què cal que realitzi una acció, que pot ser signar, donar el vistiplau o bé rebutjar. A l'àrea de treball principal també hi pots trobar el menú lateral a l'esquerra, amb els accessos directes, el menú superior, el menú personal a la dreta i el calendari i el menú de tasques. Al menú superior hi ha el nom complet de l'usuari connectat i el cercador de peticions. Permet, si hi ha delegacions, canviar d'usuari i també descarregar-te els manuals de l'aplicació. A la dreta, sota el menú personal, es mostra el calendari, amb les dates de caducitat de les peticions en vermell i en color blau si hi ha una tasca per aquell dia. I l'apartat de tasques, on s'hi pot indicar una feina a fer o un recordatori. Al menú personal pots accedir a les teves dades, crear delegacions i consultar-les. A més, pots consultar i crear fluxos d'assignatura i determinar el nivell d'avisos per les peticions. I què és un flux d'assignatures? Els fluxos d'assignatures indiquen l'ordre en què els destinataris d'una petició han de signar o donar el vistiplau. Com signem o donem el vistiplau a una petició? Si tens el rol d'assignador, només has d'entrar a la safata d'entrada i trobaràs les peticions que requereixen que tu executis l'acció de signar, donar el vistiplau o rebutjar. A la safata d'entrada, tens l'opció de seleccionar múltiples peticions i signar-les, donar-hi el vistiplau o rebutjar-les en una sola acció. Per completar el procés de signatura, t'apareixerà una pantalla on hauràs de seleccionar el certificat digital que vols utilitzar per signar la petició. En cas que el navegador utilitzat sigui Chrome o determinades versions de Mozilla Firefox, abans de seleccionar el certificat, el sistema descarregarà un fitxer. L'usuari l'haurà d'executar i, un cop fet aquest pas, es mostrarà la finestra de certificats. Si selecciones una petició, se t'obre una pantalla informativa de la petició, en la qual hi trobaràs les persones que hi intervenen i si han fet alguna actuació. Podràs accedir als fitxers de la petició i signar-los, donar-los el vistiplau o rebutjar i introduir comentaris a la petició. Com puc crear una petició? Primer de tot, has de seleccionar l'opció Redactar del menú principal. En primer lloc, has d'introduir els destinataris de la teva petició directament introduint el nom. Pots introduir cada destinatari o bé introduir-hi un flux d'assignatures prèviament guardat. Introduint la paraula flux, apareixeran tots els fluxos que l'usuari ha creat prèviament. I com es crea un flux d'assignatures? Des de l'opció dels meus fluxos del menú personal, pots crear fluxos d'assignatures per generar una petició. Has d'entrar al dissenyador de fluxos. Veuràs diverses pestanyes on pots seleccionar l'usuari, o si prèviament s'ha creat, un grup d'usuaris o un càrrec. Finalment, també pots crear un contenidor on introduir més d'un usuari. Un cop seleccionats, has d'arrossegar-los a la línia de signatura. En un mateix flux, pots crear més d'una línia de signatures que són independents entre elles i dins de cada una establir l'ordre de destinataris de la petició i l'acció que han de fer cada un, signar o vistiplau. Si has creat un flux que utilitzaràs habitualment, pots guardar-lo. Els fluxos són a nivell personal.
no es poden compartir amb altres usuaris i és important que quan el guardis tinguis en compte que el sistema automàticament inclou davant del nom que tu hagis triat la paraula flux. Un cop introduïts els destinataris, has d'especificar l'assumpte de la petició i pots afegir un missatge explicatiu. A continuació, has d'adjuntar el document o documents a signar o donar el vistiplau i, si s'escau, pots afegir-hi documents annexes complementaris que no s'assignen. Finalment, pots indicar el nivell d'avisos que vols rebre de la petició que has creat. Si selecciones l'opció Redacció avançada, podràs completar la petició amb més camps, com per exemple, incloure la data de caducitat de la petició. Un cop tens tot això, ja pots enviar la petició. En aquest moment, apareixerà a la safata d'entrada de les persones que, en primer lloc, hagin de signar o donar el vistiplau. Heu de tenir en compte que no apareixerà a la safata d'entrada d'un usuari fins que les persones que han de signar o donar el vistiplau prèviament ja ho hagin fet. A partir d'aquí, es pot fer el seguiment de la petició creada o d'una petició en la que hi participes. Per fer-ho, a la pàgina principal hi ha el menú lateral esquerre amb els accessos directes principals. Quan estàs redactant una petició, el sistema en guarda una còpia a la carpeta Esborranys i trobaràs totes les peticions que no has acabat de redactar i les pots continuar a partir de les dades desades. A l'opció Prioritzades es mostren les peticions a la teva carpeta que han estat prioritzades. Per prioritzar una petició, s'ha de seleccionar la icona de l'estrella. A Pendents hi ha les peticions que ha signat però estan pendents de que altres usuaris les signin o bé facin un vistiplau o les rebutgin. Les peticions, tot esperant, són aquelles que estan pendents d'accions prèvies a la que has de fer i que, per tant, encara no les tens a la safata d'entrada. Les completades són les que han finalitzat el seu flux de signatura. A l'opció Rebutjades es mostra el llistat de peticions que algun dels usuaris del flux ha rebutjat. Quan una petició supera la data de caducitat abans de finalitzar la tramitació, es trasllada a l'apartat Caducades. El sistema permet reactivar la petició per poder seleccionar una nova data de caducitat. A l'opció Enviades es poden veure totes les peticions enviades per l'usuari. També tenim l'accés directe a les peticions arxivades. Quan un document ja ha completat tot el flux, s'ha d'arxivar la petició. Cal tenir en compte que els documents adjunts, tant els signats com els annexos, no s'arxiven, ja que el porta-signatures no és un repositori de documents, per la qual cosa el document no es podrà consultar i l'heu de guardar al vostre sistema. També cal tenir en compte que, si no s'ha arxivat la petició dels usuaris, el sistema arxiva automàticament qualsevol petició completada un cop transcorreguts 100 dies des de la data de finalització del flux de signatura o vistiplau. I, per últim, a Comunicacions, es mostren les peticions rebudes en les que l'usuari no hi participa, però en les que el peticionari l'ha inclòs com a destinatari de la comunicació interna. Si tens algun dubte o consulta, et pots adreçar a l'Oficina de Processos i Administració Electrònica.